crec que ha sigut tot un èxit, a la gent ha agradat, jo diria que ha sortit molt bé. I per nosaltres, que és un club que fa doncs, 2 o 3 anys que érem molt poquets i hem anat creixent, doncs això ens ajuda a créixer com a club i a fer-nos nom i a donar que el municipi de Salou també es conegui arreu de Catalunya. Per nosaltres és un orgull acollir aquesta gala. La veritat que ha sigut tot un èxit d'organització, de participació, i estem molt contents pel treball que ha fet el club perquè tot sortís bé i per l'aposta de la Federació per Salou per acollir aquesta gala. És un orgull per mi i pels patinadors que estem gaudint d'aquest esport, d'aquest espectacle, de les competicions, de tot. No? Vull dir, estic molt contenta de la temporada i encantada d'haver pogut assistir aquí. Un gran èxit d'organització i poder celebrar la Gala de Campions cada any amb tots els grans esportistes catalans que tenim de patinatge artístic és un plaer i avui han demostrat la seva qualitat esportiva i qualitat humana tots els participants aquí a Salou.